Avui els mostrem unes imatges espectaculars que ens il·lustren el procés d'una rierada que amb les pluges d'ahir a la tarda a l'Alt Penedès va provocar una llengua d'aigua i fang per la riera de Vilafranca i la riera de Ribes. Un fenomen poc habitual de veure i de preveure. I és que quan un xàfec intens i curt té lloc en un punt molt determinat de la conca d'una riera, pot passar que aigües avall no hagi caigut pràcticament ni una gota, com va passar ahir al Garraf. Per això, l'arribada d'aquesta llengua d'aigua, hores després de les pluges, ens pot agafar desprevinguts. Després d'un aiguat molt intens i localitzat a punts de l'Alt Penedès, com Avinyonet, Sant Pere Molanta i Sant Cugat Sesgarrigues, just a la capçalera de la riera de Vilafranca, veiem com hi comença a arrossegar aigua, fang i brutícia. Són imatges que va poder enregistrar ahir a la tarda el meteoròleg Gori Massip d'aquesta rubinada de la riera que sempre acostumem a veure ben seca. Tota aquesta aigua va anar a parar de cop als diversos torrents que són afluents de la riera i aquí és on es va originar la rierada. Aquests xàfecs curts i intensos provoquen l'augment sobtat del cabal de rieres i torrents, un fenomen habitual però amb què cal anar alerta. Aquí la riera de Vilafranca es troba ja prop de la urbanització Vora Sitges a Canyelles, just abans d'entrar al terme municipal de Sant Pere de Ribes. A Ribes d'aquest fenomen n'hi diuen el cap de la riera i calculen que acostuma a trigar unes 5 hores des que es produeix el xàfec fins que hi arriba. Una situació que no es produeix massa sovint, però que ens deixa aquesta imatge espectacular que hi va aixecar expectació. És l'arribada de la llengua d'aigua marronosa i fang que va anar avançant ràpidament riera avall i que va arrossegar tota la brutícia acumulada al llit del curs fluvial. Aquest és el moment en què la llengua travessa la carretera sota el castell al pont de la Palanca de Ribes per seguir el seu curs cap a Sitges i cap al mar. Un front d'aigua que avançava ràpidament pel Garraf sense que hagués plogut ni a Canyelles, ni a Sant Pere de Ribes, ni a Sitges.